Bé, doncs ahir es va fer públic una bona notícia per tota la ciutat, que és que el govern municipal, format per Guanyem, Esquerra, Iniciativa, Esquerra Unida i Alternativa, i el grup dels socialistes de l'Ajuntament de Badalona, hem arribat a un acord per aprovar el pressupost municipal. Un pressupost que conté una part, que el pressupost ordinari, que augmenta la despesa social, que comença a revertir les retallades que es van fer durant el mandat del Partit Popular. Això vol dir que hi haurà més diners per plans d'ocupació, que hi haurà més diners per mantenir els carrers i les carreteres i els parcs i jardins de tota la ciutat, que començarem a començar a muntar aquella àrea que va quedar desmantellada del Partit Popular, que són les polítiques de dona. Crearem un nou departament de feministes, de feminismes, per a donar suport a totes les polítiques de la dona, especialment aquelles que tenen a veure en prevenir la violència de gènere, i que totes aquelles partides que el Partit Popular va retallar perquè no era la seva prioritat política, cultura, educació, etc., doncs començaran a revertir-se. Per tant, estem parlant del pressupost més social dels darrers anys. A banda d'això, també hi haurà un annex d'inversions, que jo crec que la primera notícia que hem de destacar és que el resultat del procés participatiu, que van votar més de 8.000 ciutadans i ciutadanes al mes de novembre, és vinculant. Per tant, ningú ha qüestionat el resultat d'aquest èxit del pressupost participatiu. Jo crec que això és una bona notícia, anirà a ple. I a banda, l'acord que hem arribat amb els partits socialistes és un acord d'esquerres que reflecteix la majoria d'esquerres que existeix al ple municipal i que ja ho explicarem, però que contempla una escola de bressol al barri de Montigalà i més inversió social i sobretot en projectes de microurbanisme per també començar a revertir tots aquells anys del Partit Popular que s'ha retallat també en el manteniment de la via pública de les instal·lacions municipals. Per tant, un pressupost que reverteix retallades, un pressupost més social i més participatiu, que jo crec que és la notícia en la que ens hem de quedar, que l'èxit ha sigut de tots i totes vosaltres, de tots i totes aquelles que va votar, 8.000 persones que va votar el pressupost participatiu, que per primera vegada el pressupost que aprovarà aviat el ple de Badalona té un accent social enorme i que ha estat dissenyat per 8.000 ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat. Jo crec que és la bona notícia i de la qual ens hem d'alegrar i felicitar tots plegats.